Inquietuds i expectatives. Laura Girona, Glòria Camallera. Al principi la veritat és que em vaig sentir una mica desorientada. No sabia ni per on començar, ni com adaptar-li els materials, ni com garantir la seva inclusió a l'aula. Em preocupava també no estar a l'altura, no poder donar-li els suports necessaris, però també em sentia moltes ganes d'aprendre i de fer-ho bé. Jo quan vaig saber que tindria un alumne amb discapacitat visual a la classe d'anglès, em vaig sentir força perduda, perquè l'anglès s'aprèn, o jo creia que s'aprenia d'una manera molt visual, amb imatges, a través de les il·lustracions dels contes, a través de la gesticulació, que els nens repeteixen. Organització de centre. Albert Blanes, Esther Sabadell. En relació a la resposta de la comunitat educativa, a nivell de centre vam fer diverses actuacions. En primer terme, vam organitzar el centre. Vam incorporar temps de coordinació amb els professionals de l'ONCE i hem revisat espais i materials per garantir l'accessibilitat. En segon lloc, era el treball en xarxa. La col·laboració amb l'ONCE ha estat constant. Ens hem reunit sovint amb el mestre itinerant i hem treballat conjuntament amb l'EAP i altres serveis específics. D'altra banda, hem fet formació. Hem fet formacions específiques sobre discapacitat visual i ús de materials adaptats. També hem après nocions bàsiques del sistema. Present, especialment a nivell d'escola, en moments que hem estat tots junts, col·laborant o participant en alguna activitat d'escola. Després, a nivell d'horaris, per exemple, sí que s'ha intentat que quan ve la mestra de suport estigui amb la tutora. Organització d'aula. Sandra Camallera, Esther Sabadell, Xari, Barcelona. Mesures i suports que hem pres a l'aula han sigut diverses. Hem incorporat material molt tàctil, amb contes braille, etiquetes de lector de gravació de veu, el Leo. També hem afavorit les rutines incorporant el codi braille i també hem organitzat l'espai perquè pugui ell moure's amb seguretat i autonomia. També hem fet desdoblaments per agilitzar les estones de més Per poder treballar realment amb suficient qualitat i com ens agrada, cal molta planificació i preveure en temps suficient quines són les activitats o les tasques a fer per poder tenir la que necessitaria sobretot una formació prèvia en braille, perquè el que sí que tenia molt clar és que no podria oferir-li cap tipus de suport a aquesta criatura si jo no tenia una base mínima. Reflexions finals. Alfons Sabadell, Jordi Camallera, Anna Blanes. Penso que tenir un alumne de codi braille evidentment que comporta molta feina, però jo ho veig com una oportunitat. Una oportunitat, primer pel propi alumne, pel seu grup classe, sobretot pel seu grup classe i també pel conjunt de l'escola. No? És una experiència única. Lo important és la coordinació. Coordinació escola, EAP, CREDB, família. En realitat tots volem un objectiu comú, que és l'autonomia d'aquest infant i que pugui créixer i desenvolupar-se 100%. He reflexionat sobre el paper de l'EAP que podria tenir i penso realment que aportar una actitud d'escolta i de comprensió, perquè si d'una banda tots estem aprenent molt, però l'alumne amb un hàndicap també ens crea una angoixa, perquè el voldríem ajudar molt i a vegades no arribem a tot. Aleshores, aquesta actitud d'escolta, de comprensió, d'empatia, penso que des d'un element extern, però també proper, que és l'EAP, pot ser molt important. Moltes gràcies per fer-ho possible.